A l'estiu és habitual sortir de la rutina quan comencen les vacances. Deixem de practicar esport perquè s'han acabat les competicions, deixem d'anar al gimnàs perquè marxem de vacances, deixem de practicar certes activitats físiques perquè els centres tanquen o deixem de practicar esport a l'aire lliure per l'excés de calor. Paral·lelament, també comencem a fer altres activitats físiques que no són habituals o que fa molt temps que no practiquem. Per exemple, caminar, córrer per la platja, pujar a un cim, fer activitats aquàtiques, etc. Tot aquest context ens pot portar a un risc de lesió. Això pot ser perquè fem algun esport o activitat que fa molt de temps que no practiquem i que requereix un sobreesforç del nostre organisme, sobretot dels nostres músculs i les nostres articulacions. També pot passar que abandonem totalment la pràctica d'exercici físic durant uns mesos i quan volem reprendre-la, després de l'estiu amb la mateixa intensitat, ens trobem en la mateixa situació anterior de posar el cos en un sobreesforç que ens pot provocar lesions. Per tot això, avui us presentem uns consells que poden ajudar a prevenir aquest risc de lesions. A l'hora d'iniciar una nova activitat, és important fer-ho de forma prudent i progressiva i sobretot escoltant el nostre cos. En el cas de les persones a qui els agrada practicar puntualment activitats com caiac, canoa, surf, windsurf, vòlei platja, senderisme, etc., cal que tinguin en compte sempre la intensitat de l'activitat. Un excés en el temps de practicar aquesta activitat, de la força que fem servir o fer l'activitat de forma errònia, ens pot portar a lesionar-nos. Cal esmentar també que quan ens practiquen aquestes activitats de forma esporàdica, caldria fer un escalfament previ adequat per disminuir el risc de lesió. Les persones que de forma habitual surten a caminar o a córrer sovint, aprofiten l'estiu per fer-ho a la platja. Recomanaríem que alternessin caminar o córrer per la platja amb caminar o córrer sobre les superfícies habituals, ja sigui camí o asfalt, per no demanar als peus i a les cames un treball massa exigent i repetitiu al que no estan acostumats. Això pot provocar sobrecàrregues i lesions, com fascitis plantars o tendinopaties, per exemple. El fet de fer-ho de forma progressiva i cada dia afegir una estona més de platja, per exemple, ens permetrà entrenar el cos mica en mica i habituar-lo a la nova superfície. Recordem també que els estiraments al finalitzar l'activitat poden ajudar a relaxar la musculatura. Les recomanacions que fa l'OMS respecte a l'activitat física ens parlen de 150 a 300 minuts d'activitat física moderada o vigorosa a la setmana, en cas dels adults, i 60 minuts al dia per nens i adolescents. Finalment, recordeu la importància d'hidratar-vos de forma contínua quan estem realitzant activitats a altes temperatures, sota l'exposició solar o de forma perllongada. És important, sobretot, de cara a no deshidratar-nos i patir un cop de calor, però també de cara a mantenir els nostres músculs hidratats, ja que són els primers en patir les conseqüències quan ens falta aigua al cos.